acompanya Fermín després d'aquesta derrota a casa contra les Palmes. Fermín, la pregunta és clara i directa. Què ha passat? Com ho expliqueu el partit avui? Bueno, crec que no hem fet bon partit, no hem sigut determinants a les àrees i bueno, hem de corregir, de fer autocrítica i seguir endavant. La primera part, ells jugaven també amb la defensa molt avançada, havia poc espai, una mica com el partit del Bayern, pel que fa a distribució, però no se us veia fins, no? Sobretot a l'hora de connectar. Sí, això, no hem estat fins, no hem estat determinants, hem tingut moltes ocasions per fer gols i bueno, al final, el que t'he dit, hem de corregir i seguir pensant en positiu i endavant. El que passa que, clar, això parlant del partit d'avui, però la realitat és que són un punt de nou possible, són tres partits de Lliga sense guanyar. Hi ha desconfiança al vestidor? O pèrdua d'autoconfiança, més ben dit? No, això mai. La veritat que tots confiem en nosaltres, en el staff, i crec que això ho tornaré a fer el que estàvem fent i bueno, seguim endavant i positius. Sempre es diu que el futbol et dona oportunitats de seguida, el proper partit dimarts a Mallorca. Què heu de fer millor? Què heu de millorar? Bueno, ja ho debatirem internament, però bueno, hem de fer el que estem fent, els entrenaments, els darrers partits i fer autocrítica, corregir errors i pensar en el dimarts. No sé si heu tingut temps de veure la jugada o parlar-ne, però des de fora sembla que hi ha un clar penal a Cubarsí de Mica Mármol. Ho t'has esperat molt a l'última mitja hora, aquesta decisió arbitral, continues pèrdues dels jugadors de les Palmes de temps tirant-se a terra? Bueno, cadascú fa el seu partit, la jugada del Pau no l'he vist, però crec que l'ha pisat. No sé quines són les raons per no pitar penalti o no, però bueno, no hem fet bon partit i crec que no hi ha excuses i hem de fer autocrítica i seguir endavant. I la darrera, heu pogut parlar amb Valde? L'has vist? Sí, està millor. Perfecte, gràcies Fermín. Gràcies. Allà hi ha un dels capitans del Barça, l'autor del gol del partit d'avui contra les Palmes, per parlar però d'aquesta derrota. Rafa, com ho expliques? Què ha passat perquè el Barça no pudiera ganar a les Palmes? Crec que no hi ha explicació. Jugamos mal y pagamos por eso. No hay explicación. I si jugasteis mal, què és el que podíais hacer mejor? Què ha fallado? Què ha faltado? Tenemos que marcar goles, tenemos que no sufrir goles. Creo que tenemos que ver durante la semana las cosas que hicimos mal para intentar mejorar y ganar los próximos partidos. En la primera parte, el escenario del partido recordaba un poco el día del Bayern, con ellos con la defensa también muy adelantada, pocos espacios, pero se os veía un poco finos, ¿no? Poco entonados. ¿Tienes esta sensación, ¿no? Que se fallaban controles, que los pases no eran del todo perfectos? Sí, bueno, creo que de una manera general estuvimos abajo de del nivel que empezamos la temporada y esto nos está costando un poco a salir con las victorias. Ahora la gente puede pensar que son un punto de nueve posibles, porque ya son, no solo hoy, son tres partidos. ¿El ambiente dentro del vestuario cuál es? ¿Es todavía de confianza o hay una crisis de confianza? Tú que eres capitán y lo ves. Bueno, queremos hacer mucho más puntos que lo que hicimos. Obviamente queremos ganar los partidos y esto la gente siente y sabemos que tenemos que dar la vuelta lo más rápido posible y volver a ganar en la liga. El capitán es el único que en teoría puede hablar con el árbitro. Explícame esta media hora las sensaciones, porque jugadores de las Palmas parando el juego, todo el penalti sobre Pau. Bueno, yo no puedo hablar mucho porque si no después me van a utilizar esto contra mí. Pero en mi opinión en la segunda parte jugamos 30 minutos y esto al final te complica el partido, que en teoría era para durar 45 y esto complica un poco, pero bien. Ellos saben lo que hacen mejor que yo. Y la última, estaba un poco el ambiente, no sé si en el campo frío, quizá por la hora, por el tiempo, faltaba la grada de animación. ¿El jugador encuentra, echáis de menos la grada de animación, el ambiente, los cánticos? Obviamente que nos empujan más en los partidos, pero nosotros tenemos que estar centrados en las cosas que tenemos que hacer y jugar bien para ganar. Perfecto, gracias. Buenas tardes. ¿Cómo ha marcado Tatkar? Sí, quan hem aconseguit empatar, que, bueno, que la segona part estàvem jugant molt millor, estàvem acumulant pràcticament tot l'equip contrari a la seva àrea i ens han vingut i ser segon gol que ens ha matat, perquè després és veritat que el partit s'ha parat molt, ha hagut molta pèrdua de temps i no s'ha pogut jugar molt. La sensació és que no heu arribat a estar còmodes en cap fase del partit, ni tan sols a la primera part.
Sí, jo crec que avui no hem estat bé, no hem estat efectius tampoc a la nostra àrea i a l'àrea contrària, que això és algo que nosaltres sempre som i ens fa determinants. Doncs queda resetejar, netejar el cap i pensar ja en el pròxim partit del dimarts. Sap greu especialment després de la bona ratxa que teníeu, evidentment encara queda molta lliga, però aquest un punt de nou a la lliga, no sé si sap especialment greu per les coses bones que havíeu fet abans. Sí, però no hi ha que oblidar-se, simplement pues, hi ha partits roïns durant la temporada, però hi ha que ser capaç d'assumir-ho, de veure què es pot millorar i a partir d'ahí pues, donar-hi la volta. Ja per acabar, Ferran, com estàs? Perquè ha estat una recuperació llarga, al final t'hem vist bé la segona part, has tornat a jugar, com et trobes? Bé, molt, amb molta confiança, molt bé físicament i ara queda pues, això, intentar sumar minuts i aixorar l'equip. Gràcies i ben tornat. Mr. Flick, I can imagine that it's a tough... at home. Absolutely, yeah. What happened today to the team, especially? I don't know if the second goal received was one of the key of the game. Yeah, we was also the first goal, so it's never good to get goals against us. But after the 0-1, we come back and of course it kills us a little bit. The second goal. But what I can say. The team tried to get a better result, but today was not able. We are not able because we create a lot of chances or many chances, but the consequence at the end was not on the pitch, and we have to see more consequence in when we have the chances. It seemed that in the second half with the substitutions the team got more energy, that we were more energetic, that the team played better. I don't know if it has to be the way just to recover the fact that you played better in the second half. I think this is what I said. The team tried to give everything, so it's normal when new players came in, they try to play well, to give also to make their job, to give to make a better result. So this is what they tried to do with it, but we deserve it not today. Thank you very much. You're welcome.